La Candela és una presentadora consolidada que desitja un canvi a la seva vida. El Llorenç és el director del programa i vol crear una família amb la Candela. Vols que formem una família? Com? Doncs això. A la Candela, això de les famílies no la convenç gaire. Ni érem parella, ni serem família. Llenyi, llonyo, El Pedro aspira a locutar a Catalunya Ràdio, El Llorenç, però no se n'acaba de sortir amb la dicció catalana. Què més vol? L'Anna és la típica becària que aspira a arribar ben amunt. Vaig seguir amb la universitat. Aquesta nit, la Blanca passarà una trucada que desencadenarà tots els conflictes. Javier, Sí, sóc aquí. no, digues, com és aquest tap que busques? Una comèdia delirant, amb insinuacions, mentides, secrets i taps. Molts taps. Molts taps! I tapes, també he provat tapes. Com és que provaves tapes i no m'has dit res? Gags divertidíssims, personatges llunàtics. Pensa que... Aquest març no et perdis la nova comèdia del grup de teatre del centre. Nit de Ràdio 2.0. Una comèdia radiofònica.